Et dono la benvinguda a aquesta meditació guiada per preparar-te per liderar una reunió de treball eficaç. La transformació digital comporta noves formes de treballar, entre elles el teletreball. Podem tenir múltiples videotrucades al dia de diferent duració i moltes vegades acaben sent improductives. Aquesta meditació guiada t'ajudarà a treballar la presència i la comunicació perquè puguis dur a terme una reunió amb èxit, tant de manera presencial com a distància. Comencem. Seu a una cadira còmoda amb l'esquena dreta. Entraràs en un estat activat però relaxat, trobant l'equilibri entre fermesa i comoditat. Respira amb naturalitat, al teu ritme. Deixa que l'aire entri i surti amb facilitat. Sent el suport de la teva pelvis alineada amb la teva columna vertebral. Intenta mantenir una posició neutra, sense inclinar-te cap endavant o cap enrere. Les espatlles i el coll estan relaxats. Si és necessari, pots realitzar algun estirament per desbloquejar les zones amb tensió. Fixa't si pressiones de manera inconscient les dents. Obre i tanca la boca o mou la mandíbula per alliberar la pressió. I nota la diferència. Deixa les mans recolzades còmodament a la teva falda. Sent el pes dels peus connectats a terra. T'invito a tancar els ulls per millorar la teva concentració. Deixa que la respiració es vagi acomodant a aquest moment. Deixa anar el control i deixa que flueixi. Projecta la intenció de dur a terme una reunió positiva i productiva. Imagina que ja estàs a la reunió que tindràs. Tens tot el material i la informació que necessites per començar. Tens clar el motiu de la reunió, l'estructura, els continguts i temes a tractar i la duració. Quin és l'objectiu de la reunió? Què comunicaràs? Comença la reunió i les persones convocades estan presents. Com et veus? Què esperes de cada participant? Què esperen ells de la reunió? Tots els que us trobeu teniu alguna cosa en comú. Sent la força del que us uneix. Inicies la reunió saludant i citant el propòsit de la trobada. Poses atenció al que succeeix en aquest moment. Comuniques amb assertivitat, amb seguretat, obertura i empatia. Practiques l'escolta activa. Escoltes els altres, valores les seves aportacions i expresses el teu punt de vista amb respecte i claredat. Estableixes un espai de confiança obert al diàleg. Moderes els torns de paraula per facilitar la participació de tots els assistents. Ets conscient del temps de la reunió i del flux d'energia del grup. Reprèn el propòsit de la reunió i enfoca't en la presa de decisions. La reunió avança amb fluïdesa. Visualitza que arribeu a una resolució o a un acord. Com et sents ara? Tanqueu la reunió definint els propers passos i el seguiment dels processos en marxa. Agraeix la participació. Dona les gràcies per la implicació i el temps que heu compartit i dedicat a la reunió.
L'assertivitat t'ajudarà a comunicar de manera efectiva i posar límits quan sigui necessari. Límits en la freqüència i la duració de les reunions o en qualsevol altre aspecte. La relaxació t'ajudarà a desenvolupar una actitud oberta, flexible i comprensiva. Per acabar, inspira lentament i profundament. Porta al present aquest estat activat però relaxat i la certesa de que serà una reunió positiva i productiva. Inspira novament i obre els ulls.